s'ha fet una petició de dades, seguim encara amb la manca de dades, semblen incapaços de voler, diguem, explicar clarament tot l'impacte, no? El primer punt, els treballadors que pensen acomiadar a l'any 2012, etc, etc, etc. En aquest sentit, davant de la proposta de la secretària, que estava disposada, doncs, a parlar de fins i tot de les condicions dels alts càrrecs, etc, etc, a Catalunya, per part de la UGT hem aprofitat la vinentesa per fer una proposta totalment novedosa, que és proposar un salari màxim interprofessional públic a Catalunya. És una proposta absolutament pionera i que aquí vol evidenciar que realment no hi ha privilegis a l'administració, al conjunt global dels treballadors catalans, sinó que en tot cas es podria parlar d'unes cúpules privilegiades. Això sí, estem parlant d'una mesura que s'adreçaria a menys d'un 3% del total de persones que cobren amb fons públics de la Generalitat i que en aquest cas el tall seria de 5.000 euros de retribució mensual. Aquí fixaríem un salari màxim interprofessional. Repeteixo, una proposta absolutament novedosa i quantificable per qui, evidentment, no caldria que sacrifiquessin les pagues extres, com han estat fent, com diu la llei, que les cobrin completes, però entenem que estiguin cobrant més de 4 vegades més de la mitjana del que cobren els empleats públics catalans, doncs ja els hi dona per arribar a final de mes i per pagar la hipoteca. Càrrecs de lliure designació, personal directiu, els càrrecs, etc, etc, etc. Justament els que diuen que la resta de treballadors som uns privilegiats. En empreses públiques estem parlant de més de 300 persones que estan amb aquest tipus de retribucions que considerem una frivolitat en aquests moments de crisi. Ens demanen un esforç, doncs aquí el tenen, amb una proposta concreta. En empreses públiques, més de 300. A part d'això, si anem a departaments, doncs el número seria suficient com per evitar els 19 punts de retallada i el més important de tots de la UGT, per evitar que ningú més vagi a l'atur amb una administració pública catalana que algú ha de defensar d'una vegada per totes, perquè és l'administració pública més prima de tot l'estat espanyol. Existeix un pla B, la UGT creu que existeix un pla B i a Catalunya el plantegem així.